Benvinguts al nou podcast municipalista de l'ACM, una iniciativa que produeix la xarxa de comunicació local i on cada mes recollirem reflexions i notícies del món local català. Avui ens estrenem i ho fem parlant de mobilitat i d'habitatge, dos temes prou importants. Analitzarem com hem canviat la manera de desplaçar-nos arran de la pandèmia i els reptes que això planteja als responsables municipals. També entrevistarem a la delegada del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, Assumpció Puig, que també és vicepresidenta segona de la Fundació Municipalista d'Impuls Territorial. I tot plegat, sense oblidar el més destacat de les darreres setmanes. Som-hi! Comencem parlant de mobilitat. La pandèmia de Covid-19 ens ha canviat el dia a dia en molts aspectes. Ara fem algunes jornades de treball a casa. Hem perdut la por de posar les dades de la targeta de crèdit a internet per comprar de tot o encarregar el dinar. I els nens i nenes diuen bona nit a l'àvia amb normalitat per la pantalla d'un ordinador o d'una tauleta. I tot plegat, com les ales d'una papallona a l'altra punta de món, acaba tenint un impacte en la mobilitat als nostres pobles i ciutats, que tenen noves necessitats i nous reptes de planificació. Són bàsicament tres aquests reptes. Ens els explica Sergi Pedret, vicepresident de l'Associació Catalana de Municipis. El món municipal, crec que encara tres reptes molt importants. El primer repte és la confiança. O sigui, hem de tornar a generar confiança en el transport públic, i això els municipis crec que també hi tenim molt a dir. El segon repte que hem d'encarar després d'aquesta situació de pandèmia és estudiar i aprendre dels hàbits que ens ha generat, teletreball, comerç electrònic, que aquests hàbits també ens han canviat la nostra mobilitat i que per tant haurem de pensar també en com hem de modificar les nostres ciutats, els nostres pobles, per encarar aquests hàbits diferents, i també en com haurem de redissenyar les nostres ciutats, els nostres pobles, per incentivar aquesta micromobilitat sostenible. Comencem, doncs, parlant d'aquesta micromobilitat que ha augmentat molt. Són gent que va a peu, en bicicleta o en patinet. A l'àrea metropolitana, la circulació de dues rodes ha crescut gairebé un 5% el darrer any. I en això ja ha tingut molt a veure l'augment del comerç electrònic de proximitat. També hi ha més desplaçaments a peu. Però quin és l'abast d'aquesta tendència? Quin efecte tindrà als carrers de pobles i ciutats? I en el transport públic? Són preguntes que es fa Joan Maria Vigas, que és director de Transport, Mobilitat i Sostenibilitat de l'AMB. Ell hi veu avantatges, però també incerteses. Hi ha hagut un increment, hi ha hagut un increment de la mobilitat activa i de la micromobilitat, amb els elements positius i negatius que això comporta. Elements positius, doncs, hi ha l'espai públic, l'espai verd es posen en valor. Hi ha un urbanisme tàctic que és clau per a les administracions per actuar ràpidament, i s'experimenten els beneficis de la ciutat dels 15 minuts. No obstant, hi ha factors de dubte, com són de si aquestes actuacions tàctiques seran estructurals. Sembla que algunes sí, altres no. Hem de veure com això ho convertim en un element estructural que sigui positiu. S'estendrà a ciutats petites i mitjanes, també. Igual que l'urbanisme de Barcelona s'ha anat estenent a altres ciutats, doncs, la forma, no, d'urbanitzar, la forma de crear espai públic de Barcelona, àrea metropolitana, s'ha anat estenent en altres ciutats que també han sigut creatives en aquest aspecte. I després també si l'augment de la micromobilitat doncs, perjudica a la imatge del transport públic d'una forma més permanent. I és que, com escoltàvem al principi, recuperar la confiança en el transport públic és ara mateix una de les qüestions que més amoïna les administracions arreu del món. To go to work, to meet our loved ones. Autobusos i tramvies han recuperat un 70% dels passatgers que tenien abans de la pandèmia i sembla que ho porten millor que el metro, que és percebut per la ciutadania com un lloc més insegur pel que fa a contagis. Aquí el percentatge supera de poc el 60%. Amb dades a la mà, José Dionisio, directiu de la Unió Internacional de Transport Públic, assegura que la malfiança no té cap mena de fonament i per combatre-la
han engegat una campanya en àmbit mundial. Hay que recuperar la confianza de los ciudadanos. Y no simplemente con un discurso de hay que apoyar el transporte público, sino basada en datos, ¿no? Basada en información sólida que hemos ido recopilando en la UITP gracias a la colaboración de nuestros socios en todo el mundo y que demuestran que el transporte público es seguro. En ese sentido, les invito a unirse a una campaña, la campaña Mobility for Life, para intentar entre todos recuperar la normalidad y apoyar el transporte público. Count on public transport to provide mobility for life. Doncs, independentment de la recuperació de la confiança, que fora desitjable, hi ha qui pensa que la normalitat del transport públic podria no tornar mai, que podria ser que la demanda del transport públic d'abans de la pandèmia no es recuperés mai, cosa que comprometria un equilibri financer que en molts casos ja està al límit. Per això, Sebastián Kurt, de l'Associació Llatinoamericana de Metros i Subterranis, ALAMIS, defensa que cal repensar fins i tot la funció que fan. El rubro metro ferroviario, lo primero, es elemento fundamental en las ciudades porque no solo aporta en la calidad de vida, en los tiempos de viaje, pero creo yo que en el desarrollo sostenible la infraestructura metroferroviaria en general se va a hacer parte de esta nueva experiencia de vivir en la ciudad, en el rediseño de las ciudades. En las ciudades cambiará de forma importante los patrones de movilidad, los hábitos de movilidad de forma permanente y la infraestructura de transporte va a empezar a quedar también destinada no solo para moverse del punto A al punto B, sino que para vivir experiencias dentro de la ciudad. La sostenibilidad no solamente ambiental, sino que financiera de los sistemas de transporte, creo yo, no se basa en que sigamos entregándole más y más recursos para la misma operación de siempre, sino que empezar a asignar algunos recursos también al rediseño de la experiencia en cada uno de los elementos de la infraestructura de transporte y cómo estos conectan con los nuevos patrones de la ciudad. Por lo tanto, para mí, en el diseño futuro de las ciudades, la sostenibilidad de las ciudades, me resulta fundamental que se considere repensar el rol de la infraestructura del transporte, pensando en que quizás muchos de estos patrones que vemos, disminuciones del 50%, etcétera, puede que nunca vuelvan al 100% y nos quedemos en un 70%. Caldrà preveure-ho i entomar els nous reptes que té el sistema de transport públic després del canvi d'hàbits que ha comportat la pandèmia. Per això, l'Associació de Municipis per la Mobilitat i el Transport Urbà i l'ACM, entre d'altres, han organitzat aquest any un Congrés Internacional de Mobilitat, el primer que se celebra a Catalunya. S'hi han donat cita experts d'arreu del món amb la voluntat de treballar plegats en el disseny del nou model de transport i ha anat bé, tant que la presidenta de l'AMTU, Aurora Carbonell, ja ha anunciat una nova edició. Ha estat un repte majúscul perquè realment fins ara s'havia fet jornades que, tot i que evidentment ja eren dins del sector, no?, una referència en l'àmbit del transport urbà i la mobilitat, però aquest pas a ser ja un congrés, doncs evidentment era també una feina molt més majúscula, no?, per organitzar un congrés amb tants ponents també internacionals, amb empreses vingudes de tot el sector, que vingués gent implicada de tot el sector del transport urbà, de l'àmbit de la mobilitat. Per tant, ha estat un repte, però pensem que s'ha pogut superar, no?, amb escreix i que ha de continuar, evidentment. Les notícies. El Senegal s'interessa per l'Associació Catalana de Municipis. Una delegació d'alcaldes del món local del país de l'Àfrica Occidental ha visitat la seu de l'ACM per interessar-se per com s'organitza i els serveis que presta als ajuntaments catalans. Els ho han explicat el president Lluís Soler i la secretària general Joana Ortega. Més enllà d'això, tots dos han posat l'accent en la importància d'establir vies de col·laboració en l'àmbit local entre Catalunya i el Senegal. El president de la Taula Catalana de Codesenvolupament, Abdou Mawan Idiaye, ha qualificat la trobada de fructífera i esperançadora per la cooperació entre els dos països. La visita i la reunió que hem tingut amb l'Associació Catalana de Municipis, amb els alcaldes i regidors senegalesos que van participar a la jornada sobre cooperació descentralitzada, va ser molt fructífera. Les exposicions de les perspectives que va generar entre les dues parts és una cosa esperançadora amb el nivell de cooperació entre Catalunya i Senegal. A la reunió també hi han participat representants de l'Ajuntament de Vic i de Lleida, dos municipis que ja estan desenvolupant projectes
projectes de col·laboració amb el Senegal a través del Consell Assessor de Projecció Exterior. El municipalisme ha de tenir un paper en la definició del nou Pacte Nacional per a la Indústria. Així ho ha defensat al Parlament la secretària general, Joana Ortega, representant de l'ACM, en la primera reunió de la taula que n'ha d'establir els eixos bàsics fins al 2025. Es tracta de definir les actuacions que han de permetre a la indústria catalana encarar els reptes de sostenibilitat i digitalització. Ortega considera clau prioritzar projectes que tinguin una autèntica capacitat transformadora i que estiguin ben articulats al territori. Per això insisteix que és clau comptar amb el món municipal. El nou pacte ha de prioritzar projectes amb una autèntica capacitat transformadora, ben articulats en el territori, i per això és importantíssim la concertació del món local amb els diversos agents que tenim al territori, sobretot en els àmbits de l'economia circular, del foment de l'ocupació de qualitat arreu del territori i també de les infraestructures necessàries per vertebrar el territori. El Pacte Nacional per a la Indústria definirà i fixarà el finançament d'un seguit d'actuacions a fer entre el 2022 i el 2025, que han de permetre a la indústria catalana fer un salt endavant. Aquestes actuacions s'estructuraran en 5 àmbits temàtics: sostenibilitat, energia i economia circular, digitalització, indústria 4.0, innovació i internacionalització, capital humà, ocupació industrial, condicions de treball i formació, infraestructures i sòl industrial i finançament i dimensió empresarial. El president de l'ACM, Lluís Soler, demana al Parlament un impuls definitiu a les noves lleis de govern local i de finançament municipal. És una petició que ha traslladat a la presidenta de la Cambra, Laura Borràs, en la primera trobada institucional que mantenen tots dos en seu parlamentària. Li han acompanyat la secretària general, Joana Ortega, i els vicepresidents Sergi Pedret, Xavi Paz i Mercè Bosch. Soler ha demanat ser un interlocutor efectiu en tot allò relacionat amb el municipalisme català. Assegura que el món local ha de ser un aliat estratègic des de la bilateralitat i la codecisió. En aquesta línia, l'Associació Catalana de Municipis proposa que en els tràmits legislatius del Parlament s'hauria d'incorporar un informe obligatori de l'impacte que les normes tindrien en el món local en relació a l'autonomia local, les competències i el finançament, també en impacte territorial. Altres propostes del municipalisme són que en les tramitacions que s'inicien com a decret llei es tingui en compte la compareixença de les entitats municipals i que s'impulsi una nova llei de governs locals i de finances locals. Aquestes lleis haurien d'ajudar a clarificar quines són les competències dels ens locals i amb quin finançament es compta per executar-les, juntament amb la Llei de Contractes de Catalunya, la Llei de Territori i l'Estatut dels Electes de Catalunya, entre d'altres. Tot això pocs dies després de la Diada. La Diada Nacional de Catalunya és la cita que cada any els catalans i catalanes tenim per poder fer sentir la nostra veu. Enguany, la Diada, encara marcada per la pandèmia, ha recuperat a Barcelona l'ofrena floral, el monument de Rafael Casanova. Des d'allà, el president de l'ACM, Lluís Soler, ha fet aquesta crida i ha presentat un manifest que referma el compromís del municipalisme català de seguir al costat dels anhels de la ciutadania. El document reivindica el dret a decidir i insta a exercir la llibertat individual i col·lectiva de forma cívica, democràtica i radicalment pacífica. Avui, la Diada Nacional de Catalunya, en cap cas commemorem una derrota. En tot cas, commemorem, com sempre, la persistència del poble català que, a través dels seus municipis, des de les seves places i parcs, cada dia anhela el progrés conjunt per avançar cap a una Catalunya de llibertats plenes. L'entrevista. Avui entrevistem a Assumpció Puig, degana del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya i vicepresidenta segona de la Fundació Municipalista d'Impuls Municipal. Benvinguda. Gràcies. Vostè forma part de la Fundació Municipalista d'Impuls Territorial, recentment creada per l'Associació Catalana de Municipis. Quin és l'objectiu concret d'aquesta fundació? Bueno, aquesta fundació neix amb ganes d'ajudar el municipalisme a tenir, diguéssim, millor resultat, millor solucions per al seu cada un municipi diferent, no? Aquest és un país que té més de 930 municipis i, per tant, municipis de molta diferent entitat i la federació el que creu és que mirant conjuntament les necessitats de molts municipis, doncs es poden trobar solucions
millors respecte a tot el que són els serveis que donen els ciutadans en si mateix, però també serveis que indirectament no es donen als ciutadans, però també com són les llicències d'obres o com és treballar, diguéssim, amb un urbanisme entre diferents municipis i, per tant, planificacions territorials que es poden aportar de manera que treballem amb els reptes que tenim tots com a societat, que són millorar el canvi climàtic, per tant, tenir opcions de sostenibilitat, implementació dels ODS, de l'agenda urbana, i tot això, doncs, la Fundació vol tenir instruments perquè els municipis no tinguin que treballar un a un, sinó que puguin treballar a través de la Fundació. Mm-hmm. Està sobretot pensat per municipis mitjans i petits o en els grans també els hi pot fer servei aquesta... Hi ha temes que seran pels grans i pels petits, per exemple, doncs, la manera doncs, de fer compres o comandes de temes que necessita un ajuntament, o sigui, escombraries, tot el tema de gestió de residus. Doncs, aquest coneixement múltiple pot servir per un municipi gran com Sabadell com per un municipi molt petit com Riudoms, no? En qualsevol cas, per exemple, nosaltres allà tenim un projecte concret que volem treballar i que volem presentar als fons Next Generation, que és el projecte d'implementació d'un sistema de llicències d'obra, de llicències municipals, diguéssim, que sigui molt més àgil que el que tenim. No sé si ho sabeu, però nosaltres hem publicat ja dues enquestes de la situació en els municipis catalans per obtenir una llicència que se'n va en molts municipis sobre els 9, 10 i hasta més d'un any i que té una mitja de 6 mesos i mig, quan administrativament 2 mesos seria el termini d'aquestes llicències. Per tant, aquí, com a fundació, i un dels primers temes que estem treballant és de quina manera podem implantar un instrument, una eina que servís perquè millorés aquesta gestió de lo que és la llicència d'obres municipal. Mm-hmm. Perquè, com que és un mal tan extès, per entendre'ns, aquest que explica, què és el que falla habitualment? És una qüestió simplement de recursos humans o de digitalització? O de les dues coses? És de les dues coses. Digitalització, per exemple, molts municipis petits potser no tenen, diguéssim, ni pressupost per poder fer aquesta digitalització que seria necessària, no? Per tant, està bé que s'aprofiti una feina més conjunta perquè pugui dotar-se en aquests. Temes de recursos humans també, i nosaltres també ho hem dit, que segurament, o sigui, des de que comencen els ajuntaments democràtics fins al dia d'avui, hi ha hagut molts de arquitectes tècnics municipals que han fet tota la seva vida professional en un ajuntament i que ara ja ha sigut hora de jubilació. Llavors, hi ha molts ajuntaments que per la llei aquesta que es va demanar que els ajuntaments no s'endeutessin i, a més, que no han implementat recursos humans en aquell ajuntament i llavors tenim aquestes cues, aquestes bosses perquè no hi ha capacitat de reacció. Parlem una part més de la part d'arquitectura. La pandèmia, i en especial el confinament, aquells 3 mesos de confinament, ha fet que tots segurament ens haguem fixat més en els espais on vivim, no? Molta gent ha decidit fer obres a casa o directament buscar un habitatge més gran, amb un pati, amb un jardí, etc. L'arquitectura del futur, i si m'apures del present, ja té en compte aquest canvi o encara l'arquitectura s'ha de començar a adaptar a això? No, precisament jo crec que l'arquitectura ho tenien més present inclús que el ciutadà normal abans de la pandèmia, no? Perquè hi ha molts dels habitatges que s'han estat fent de polítiques públiques aquí a Catalunya són habitatges que tenen espais comuns i, per tant, són habitatges que ja s'havien pensat, s'havien projectat amb espais comuns, amb galeries, amb zones on les persones, a part de poder comunicar-se amb els altres veïns, tinguessin un espai més, no? Però sí que és cert que la pandèmia ens ha posat davant del nostre habitatge d'una manera que no havíem estat mai, que és 24 hores al dia durant molts dies seguits. Nosaltres sortíem a treballar, sortíem a fer oci, quan tornàvem a casa no veiem les mancances potser que tenia aquell habitatge o les virtuts, que hi haurà gent que ha dit, quina sort que tinc que hagi tingut aquest habitatge i no el disfrutava d'aquesta manera. Jo crec que l'habitatge és molt important i nosaltres sempre diem que l'habitatge t'ha de permetre viure amb benestar
amb benestar, amb felicitat i amb salut, no? Doncs aquest, posant-se l'habitatge com a refugi i veure'l, doncs crec que és molt interessant perquè crec que hem agafat consciència que l'habitatge necessita de fer una rehabilitació moltes vegades, de fer una posar-lo al dia, però sobretot també de buscar que l'habitatge és algo, i en aquest moment en què també hem començat a veure el teletreball i tot, jo recordo el 2016 un arquitecte, la Beatriz Colomina, que ens explicava que les noves tecnologies permeten treballar des de casa i tots vam mirar-nos, no? Com això ens queda molt lluny encara, no? No, la pandèmia ens ha posat en això i llavors l'habitatge és part fonamental i jo crec que farem un salt i els habitatges faran una rehabilitació i donaran millors prestacions als seus ciutadans habitants. Aquest, el problema aquest d'un habitatge més gran o de saber-lo disfrutar o el que sigui, és el beneït problema que de moltes persones, perquè és les persones que tenen habitatge, no? Però, per desgràcia, des de fa anys, un dels grans problemes de la societat és precisament la manca d'habitatge assequible per a tothom. Ara, evidentment, hi ha molts responsables aquí, però diguem, la part de l'arquitectura, com pot ajudar a solucionar aquest problema? O com ja ho està fent, perquè entenc que segurament s'estan fent moltes coses. La part de l'escriptura, la nostra expertesa i el talent professional nostre està posat, diguéssim, per poder trobar solucions a aquesta manca de política pública d'habitatge social i d'habitatge de lloguer social, que en aquest país realment estem molt per sota d'Europa. Estem, diguéssim, amb unes xifres que són irrisòries. Havíem tingut molt d'habitatge social, molt d'habitatge de VPO que es coneixia, però que ha entrat en el mercat lliure i, per tant, ja no existeix. I recuperar aquelles xifres que teníem és increïble. O sigui, estem parlant que en els 15 propers anys necessitaríem 315.000 habitatges de lloguer social o de compra assequible, i això necessitarà segur polítiques públiques valentes, no? Però alhora també implementar, des de la responsabilitat que tenim de professionals, d'implementar amb les nostres solucions constructives, doncs, solucions que siguin d'excel·lència, però alhora que busquin, diguéssim, el confort, no? També la responsabilitat econòmica d'aquestes polítiques públiques que s'haurien de fer, no? Jo crec que aquest és un dels temes més importants que tenim segurament sobre la taula, a part del canvi climàtic que ens afecta a nivell global, en aquest país és el tema de l'habitatge. I l'habitatge no ho solucionem d'avui per demà amb un únic tipus de política. S'han de fer polítiques de tota classe, s'han d'incentivar els privats, s'ha de posar sol en el mercat perquè hi hagi qui pugui fer una inversió en aquest sentit, i s'han de buscar fórmules d'ajudes també a la gent que no poden arribar amb segons quins lloguers. I això altres països ho han fet i nosaltres és un deute que tenim, crec, amb la societat. Sobretot perquè els salaris que tenim nosaltres de mitja, doncs, estan descompensats respecte al que val l'habitatge de lloguer. Llavors, si tens que invertir més del 30% del teu salari en un habitatge, doncs això vol dir que pràcticament no pots fer una vida normal durant aquest mes, no? T'has d'estalviar d'alguna altra cosa. I això s'ha de revertir. I abans d'acabar, volia preguntar-li pel fet que Barcelona ha sigut escollida la capital mundial de l'arquitectura per la UNESCO del 2026. Encara queda molt, però m'imagino que s'han de fer moltes coses per arribar a aquesta fita. Què significa per Barcelona aquesta capitalitat? Que significa, diguéssim, tornar a ser premiada, diguéssim, com a ciutat referent de l'arquitectura. Barcelona ho ha sigut i molts dels nostres visitants diuen que venen per l'arquitectura que té Barcelona, però en aquest moment, i postpandèmia, i lluitant com es lluitava en una ciutat com Pequín, i el que vol dir, diguéssim, una visió de societat a la Xina contra una nostra mediterrània inclusiva, equitativa, crec que és que ha sigut molt important. I sobretot, per nosaltres, parlar d'arquitectura, perquè l'arquitectura té valors socials, per tant no estem parlant d'estètica simplement, o no estem parlant, que a mi ens agrada molt parlar de bellesa, o sigui, els nostres carrers, les nostres ciutats, els nostres edificis han de ser bonics, han d'estar ben fets i hem de gaudir-ne, però els valors socials de l'arquitectura i de la ciutat és el que posarem a sobre la taula durant aquesta capitalitat, que a més crec que serà molt transversal. Ja ens arriba, doncs, ganes de treballar des de les universitats, de treballar des de molts
agents que estan en la ciutat al voltant de l'arquitectura, però també volem treballar internacionalment. Però crec que és tornar a repetir que Barcelona interessa i que el model de ciutat mediterrània és una, amb arquitectura ben feta, és un model a exportar i a tenir com a referent. Moltíssimes gràcies, Assumpció, per atendre'ns en aquesta entrevista i molta sort en endavant. Moltes gràcies a vosaltres. Fins aquí aquest primer capítol del podcast municipalista, una producció de la xarxa de comunicació local amb participació de Plana Ràdio, M1 FM i Cugat Mèdia. Hi tornem aviat!